té una miqueta de por i comença l'atraca. La carretilla que arribarà fins a la falla dalt. La crema falla del primer premi. Però que molt bé, la veritat és que ha sigut impressionant el color, el so, i no imaginen vostès l'oloreta tan meravellosa, tan valenciana, que s'impregna en la sang que tenim en aquests moments així. No sé, és que no puc descriure-lo. La pena és que per la televisió no es pot olorar. Mònica està tan emocionada com si fos la fallera major des de... Sí, jo ja ho estic vivint, això és meravellós.